Boston és un hub de tecnologia i d'innovació punter a nivell mundial, sobretot en els sectors de ciències de la vida i biotecnologia, i altres sectors també rellevants podrien ser el de la manufactura avançada o energies renovables. I també, per exemple, hi ha altres tecnologies que són molt d'interès a la zona de Massachusetts, com pot ser el Big Data. A més, és conegut Boston a nivell mundial com un hub de talent. De talent punter. Tenim les universitats de l'MIT, el Massachusetts Institute of Technology, i la Universitat de Harvard, que van ser una mica els precursors en la creació d'aquest ecosistema a Boston, a través del qual han anat sorgint altres agents de tecnologia i innovació, tant per ajudar les startups, els emprenedors, com a l'empresa internacional entrant al mercat. Tot això, evidentment, el que ha generat també és que hi hagi una gran quantitat d'inversió privada i de venture capital a la zona de Massachusetts, que fa realment interessant d'alguna manera entrar en l'ecosistema, tant col·laborant-hi com establint-hi una presència. Boston és un ecosistema molt interessant per les empreses catalanes. Tant per una banda, per si volen buscar talent o tecnologia, o volen fer vigilància tecnològica. Per altra banda, també és un mercat molt interessant per si vols dur a terme col·laboracions en recerca i desenvolupament amb els millors del món. I per una tercera via, és en el cas que tinguin serveis o productes molt diferencials i d'alt valor, també és un mercat en el qual el sector farmacèutic i biotecnològic està obert a comprar aquest tipus de tecnologies. Quan implantar-se a Boston, la recomanació és que els primers passos siguin més una connexió amb l'ecosistema, una exploració, per tal d'anar identificant aquests agents que puguin ser socis o col·laboradors en el teu negoci, per tal d'anar avançant i decidir ja més endavant si vols establir una presència constant o no. Com a empreses catalanes a Boston, jo destacaria la presència d'Instrumentation Laboratory, que és una empresa del grup Berfen, que està desenvolupant, fabricant i venent producte a Estats Units, en concret fabricant a Boston. I un altre cas molt destacable, sobretot a nivell tecnològic, seria Neuroelectrics, la filial de l'empresa catalana StarLab, que ja porta uns anys a Boston, perquè tenia l'objectiu al final de col·laborar i desenvolupar medical devices conjuntament amb les millors universitats i hospitals del món, en els quals molts d'aquests estan a Boston, i d'aquesta manera també accedir a vendre al mercat americà. Des de l'oficina d'acció a Boston podem fer estudis de mercat i de vigilància tecnològica per tal d'avaluar l'encaix que pugui tenir l'empresa catalana en el mercat. També podem fer cerques de socis o clients en l'àmbit de la indústria i també de la recerca, que és un àmbit molt important a Boston. I amb aquests agents identificats, nosaltres podem fer els primers contactes i més endavant, si hi ha interès per ambdues parts, podem organitzar una agenda de reunions i visites en el moment que l'empresa catalana viatgi a Boston.